S'han celebrat en la seu de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer les reunions de les comissions de desembassament de tardor corresponents a l'inici de l'any hidrològic 2021-2022 que es va iniciar l'1 d'octubre en les quals són presents els usuaris dels embassaments de la demarcació. La finalitat essencial d'aquestes comissions és deliberar i formular propostes al president de l'organisme sobre el règim adequat de gestió dels embassaments i aqüífers per a garantir els cabals ecològics i atendre les demandes relatives als drets concessionals dels diferents usuaris. En les comissions de tardor s'han tractat les previsions dels programes d'ompliment dels embassaments després de l'anàlisi de les dades corresponents a l'any hidrològic finalitzat en relació amb els anteriors i amb les mitjanes temporals, concloent-se que gràcies a una hidrologia favorable i a la implicació bonus i disciplina per part dels usuaris, s'han aconseguit atendre totes les demandes programades així com s'han aconseguit els objectius fixats a principis d'aquest any hidrològic. S'ha informat els usuaris quant als episodis de precipitacions i la gestió dels envasaments durant aquests que aquests han complit eficaçment amb la seva funció laminadora i que s'han respectat els resguards estacionals en tots els envasaments en aplicació estricta de les seues normes d'explotació. En este, ámbit, en este espíritu de, de buscar soluciones al ámbito geográfico de la demarcación hidrográfica del Júcar, pues comentar que La demarcación incluye además las aguas costeras y en la normativa se ha recogido un artículo referido a la, a los, al aprovechamiento de áridos que pretende eh, trabajar en la línea de que los áridos acaben en el mar, que es donde, donde tienen que llegar para proteger, eh, para proteger la costa. Eh, decir que en, eh, que en este plan en general. se nos pedía del Ministerio una reducción, de, de, una simplificación de la normativa. Així mateix, s'ha informat complidament els usuaris de la situació general de les reserves en aquests, de manera que, en una primera valoració de la situació actual, es preveu que totes les demandes, especialment les de la pròxima campanya de Rex, es compliran sense especials problemes. En qualsevol cas, caldrà prestar especial atenció a la meteorologia dels pròxims mesos i a l'evolució dels corresponents indicadors de seguiment de la sequera i l'escassetat, conforme al Pla Especial de Sequera, que, de no situar-se en uns valors normals, podrien motivar la revisió de les previsions d'explotació dels embassaments. Actualment, els indicadors de tots els sistemes d'explotació es troben en situació de normalitat quant a sequera prolongada i, de la mateixa manera, quant a escassetat, tots estan en un escenari de normalitat, a excepció del sistema marina alta, que es troba en estat d'alerta.